El castell de Sant Marçal de Cerdanyola ha viscut una nit inoblidable sota la influència d'una alineació única de planetes que ens ha permès gaudir en tot el seu esplendor d'una constel·lació formada per la banda i el cor de l'agrupació musical, l'estrena universal de la composició Zenit de Marc Amigó i la poesia de Sònia Moya. Repel·lida per tots els astres, la trau la força del foc i la seva ànima travessa el centre de la Terra per no cremar-se. La ben fet tel·lúrica i desmesurada. Nadir. El fenomen viscut, conegut com un castell còsmic, ha tingut entre les seves protagonistes a la directora de la banda de l'agrupació, Irene Delgado Jiménez, disposada a mostrar tota la potència de la formació en el que ha estat el seu concert de comiat. Una de les coses que ha portat és que l'esforç és absolutament necessari per estar aquí, no? Perquè això funcioni. Com els he dit avui, el que han de sentir sobretot és, o sigui, no han d'oblidar mai que estem aquí perquè tenim amor a la música, no? I hem de tocar les coses amb molt d'amor. Crec que els he fet una miqueta més grans en el sentit de l'expressivitat, en el sentit de que surtin una mica de la seva zona de confort. Ja veurem ara com Zenit és una obra complicadíssima, però l'han resolt i han fet coses que no havien vist mai en una partitura. El concert al castell ja fa anys que s'ha convertit en l'estrena oficial de l'estiu a Cerdanyola, amb un miler llarg d'assistents que esgoten les entrades en poques hores per assistir a una cita que enguany permetia viure l'estrena mundial de Zenit, obra escrita ex professo per al concert pel pianista i compositor Marc Amigó. Un concert sobre el misteri i la grandesa del cosmos i la relació establerta amb aquests éssers insignificants d'un minúscul planeta anomenat a Terra. Una relació marcada per la indagació científica, però també per una vessant poètica copsada aquesta nit per la poeta Sònia Moya. Em commou la capacitat dels planetes de tornar a començar. Quan et fan un encàrrec com aquest, és un regal, perquè per mi és un tema que m'enamora. No tot allò que et demanen té per què ser desagradable. I a vegades tu t'enamora allò que vols, no? Vull dir que a vegades t'has d'endinsar en una cosa per conèixer-la i enamorar-te'n, no? I per mi fer poesia per encàrrec d'aquesta manera, firmo quan vulgueu. El concert del Castell 2018 ha tornat a captivar un públic que ha orbitat entorn a la proposta exigent i atrevida d'una agrupació musical de Cerdanyola que ara mateix, com l'univers, sembla no tenir límits.